El Mercat de Sant Carles, després d'un mes d'aturar la seva activitat, ja ha tornat a obrir les portes al públic des del passat 26 d'agost. Les obres de l'equipament van començar el dia 1 de juliol i des d'aleshores s'ha continuat treballant en la seva reforma. El sostre ja s'ha canviat, falta posar les plaques solars i estan pendents de reforma tot el que és la façana, que va remodelada tota, i algun moble aquí al davant de la porta principal. Encara que alguns tanquen uns dies per vacances, els paradistes del mercat asseguren que la tradició és no tancar mai, però que aquesta vegada no han tingut altre remei. Mantenen que els ha suposat una novetat, però també un inconvenient. Home, la veritat que ens ha afectat, no, perquè els gastos els teníem igual i les dependentes les has de pagar igual i els gastos de l'Ajuntament s'han de pagar igual i, no entres diners i gastes. Però bueno, com ja estàvem avisats, pues, ens hem adaptat el que toca i s'ha acabat. Ara remuntar. Tot i el tancament temporal, ara que han tornat a obrir el mercat, els paradistes asseguren que tornen a vendre amb normalitat. La clientela ha tornat, que és fidel i bueno, d'això valem, no? Ha sigut una setmana de festa major, que sempre és bona perquè la gent torna a Granollers i bueno, no ens podem queixar. A banda de la coberta i les façanes, també està previst que es canviï el sistema de climatització i que es digitalitzin les parades. La previsió és que les obres de l'equipament s'allarguin fins al mes de novembre.